primer que res, és un llibre d'alta literatura, adreçada a joves. Mirena Gurmeave és una de les autores basques actuals més importants, escriptora d'un registre ampli, i té molt clar que als joves se'ls ha de parlar amb intel·ligència, amb el seu llenguatge, però no se'ls pot evitar els temes que a ells els preocupen i que a ella, com a escriptora, també la preocupen. Tots aquells temes que s'associen, que s'enllacen justament amb l'enamorament, amb aquesta història de seducció entre els dos. Perquè, clar, el que li interessa a un també interessa a l'altre, i el que interessa a l'altre també interessa a un, i en això es troben els dos, aquestes inquietuds que els joves, quan veuen que entre ells comparteixen, doncs clar, encara els agrada més l'altre. Jo crec que això és ella ho té molt clar, que per ahir pot connectar amb els joves. Hi ha una altra cosa, i és com fer arribar la poesia a la gent jove. Ella està molt interessada també en això, i aleshores, clar, traduir, encara que són poemes relativament, diguem-ne, senzills en la dicció, però traduir poesia no pot ser literal, has de intervindre i intentar respectar el seu to poètic, però també que allò sona a poesia. Va ser un treball fascinant. M'estaven recordant de Marc Granell, també, que quan escriu poesia sap que no ha d'evitar els temes incòmodes i els temes durs, a pesar que es puga parlar també als joves d'amor i de les coses que els entretenen només, diguem-ne. Clar, aleshores nosaltres en l'editorial ho vam tindre de seguida molt clar, que era un llibre que sent un llibre molt llegidor, anem a dir així de fàcil, sent un llibre molt llegidor és un llibre que no rebaixa la qualitat.